Hi ha tot un corrent a les xarxes vingut dels Estats Units que anima a les dones a deixar enrere els enganys del feminisme que les han obligat a sortir, a treballar i aconseguir una independència econòmica. Així, elles expliquen a través de TikTok les seves vides. Han trobat un marit que les manté i elles es queden a casa. I cuinen, i netegen, i cuiden dels fills i viuen feliçment supeditades als seus homes. Es diuen tradwives, que es traduiria com mullers tradicionals, o stay-at-home girlfriend, nòvia que es queda a casa. Analitzem aquest fenomen amb Ofèlia Carbonell, que és escriptora, comunicadora i experta en tendències digitals, i Judit Pellicer, periodista especialitzada en la dreta americana i en la manosfera, l'espai d'internet on viu el masclisme. Jo sóc la Laura Tapioles i avui el temporitzador Tradwives o renda bàsica, en 7 minuts. 3, 2, 1... El temporitzador, un podcast del setmanari El Temps. La majoria de noies que projecten aquests missatges, el missatge de les tradwives, tenen una mica l'estètica de la dona nord-occidental o ària, que sona molt malament dir-ho, i també tenen una tendència a fer un tipus de vídeos determinats, no? Com es projecta aquest missatge a les xarxes? Clar, ells tiren molt de l'estètica, no del tema, t'agafen per aquí, també, perquè hi ha un tema de una mica de masclisme rerefons, no? Que ja es tracta d'imposar un altre model de feminitat i tu el que veus a les xarxes, molts cops et trobes vídeos que són una mica disfressats, a més, entre cometes, i són vídeos d'una dona cuinant amb un nen en braços, porta un vestit de flors que podries dir més o menys anys 50 no sé què, i tu te la trobes allà fent tot el procés de cuina i clar, no diu obertament, no? Això és un pamflet de tal, però sí que és una estètica que es va com fent gran i que parteix molt d'això. També d'uns estereotips potser molt eurocèntrics, no? Et trobes, tot i que el discurs pugui venir d'altres parts, potser dels Estats Units, es crida un retorn, no? A aquests ideals estètics potser centroeuropeus, potser, o fins i tot hi ha també com una mena de defensa de l'estètica de l'Europa de l'Est, així com del no-res, també venint de coses més tòxiques que ja parlarem potser després, no, del que busquen aquests homes, però sempre amb aquesta idea de com tornar a una tradició, no? Es parla molt de recepta que feia la meva àvia, t'ensenyo a fer pa mentre els meus nens estan per aquí corrent, com és el dia d'una dona que es queda a casa i fa no sé què. I fa no sé què, però alhora vestides com una mena de Barbie, que no és com les nostres àvies es vestien, no és com una dona als anys 50 a Europa es vestia, sinó amb aquesta idea de Hollywood, quasi. Sí, la romantització potser d'aquesta nostàlgia, no? Sí, a més, aquesta estètica en el seu moment ja era propaganda, també, o sigui, estan reciclant tota aquesta estètica dels anys 50, ja et venia un model de família en què s'apel·lava un perfil molt clar, que és el mateix el que estan apel·lant ara, que és a dones blanques, de certa classe, normalment amb ideals relacionats amb el cristianisme. Vull dir que un dels grans problemes és que pensem que a l'estar embolcallat d'hiperfeminitat és innocu, o al ser això i recordar estètiques antigues no passa res, però l'estètica sempre és molt ideològica. I en aquest cas, moltes vegades, la pròpia estètica ja és un missatge en si mateix. D'on creieu que neix aquest fenomen contrafeminista? Una mica d'això, de la nostàlgia del passat que explicàveu? Sí, el fenomen antifeminista neix pràcticament des del minut zero en què neix el feminisme. Vull dir, respostes reaccionàries n'hi ha hagut sempre. El moviment de l'Stratwife, o corrent, potser és d'hora encara de ficar-li en un marc concret, s'emmarca dintre de l'alt-right, que és aquesta dreta alternativa nascuda en el món anglosaxó, sobretot als Estats Units i també al Regne Unit, en què es vol diferenciar de la dreta tradicional i de l'establishment dintre de la dreta. Però el tema també és que en el fons, malgrat que el que fan és som diferents molts cops en forma, no en contingut. Aquí se'ns està presentant un altre cop el mateix. Relegar la dona a certs espais, tirar enrere en drets, i la cançó no és nova, realment. El format sí, i com es mou també. Sí, i a més crec que tiren molt hi va haver altres moviments, o sigui, tot el que surt de xarxes, que hi ha una hiperestatització de tot, no? Que cada cosa és un core, entre cometes, o cada cosa es fa una nova estètica perquè consumim així tot com si fossin icones. I alhora també hi ha una pujada en aquests cercles d'internet de discursos com
radicals i com falsament empoderants, de falsos empoderaments, que és, o sigui, per simplificar-ho, seria com lo de la Shakira, les mujeres facturen no sé què, no sé quantos, i et trobes tot de gurus, entre cometes, de feminitat a TikTok que et diuen no, tu has de trobar un home que si no et vol pagar el sopar, t'aixeques i te'n vas. Si l'home no cobra X diners no sé què, aquest home no és digne de tu. I que t'ho venen com una forma de tu trobar el teu valor com a dona, però com si tot fos una interacció econòmica, no? I crec que aquí doncs, es barregen moltes coses, dones que potser no s'identificarien tant amb aquestes dretes tradicionals quan passen per aquesta idea de fals empoderament del capitalisme, de no, jo tinc un valor, he de trobar un home que aporti en aquest valor no sé què, acabes en el tema aquest de trat wife. Llavors, perquè dins d'aquest discurs hi ha, com puc atraure un home d'alt valor? Doncs posant-me els vestits no sé què, aprofitant la meva feminitat, els cabells llargs no sé quantos, i crec que ja tot s'està fent una bola una mica perillosa. Quins perills tenen aquestes tendències? Home, principalment és que s'agrestin el discurs o la possible resposta a problemes o anhels molt legítims, perquè és molt legítim voler ser mare, és molt legítim voler dedicar gran part de la teva vida o una part o tota la vida a les tasques de cura o a mantenir, jo què sé, estar-te a casa i centrar-te més en això. Això és un anhel legítim que ara mateix moltes persones no poden assumir. Però el tema és que si s'agresten ells la conversa, la resposta no és retallant autonomia dels cossos de les dones i relegar-nos i perdre els espais que ja hem guanyat, sinó la resposta és que t'ho està donant realment és el feminisme, i no el feminisme que es caricaturitza des de l'alt-right o des del moviment de trat wife, etc., sinó el autèntic feminisme, el que està apostant per polítiques de conciliació, el que aposta per la divulgació de noves maternitats i entendre un concepte més alt, i sobretot aquell que sí que fica en valor les cures a la llar, que sí que, malgrat no ser remunerades, les veuen com quelcom bàsic perquè la nostra societat funcioni, perquè aquí el que s'està romantitzant és el que abans es deia l'àngel de l'hogar, i un àngel de l'hogar és mitològic, no té drets, no és realment d'aquí que ve la resposta. Sí, a més també trobo molt perillós aquest focus en tota l'estona en el tema estètic, no? Perquè és el que ho fa atractiu, no? Que una persona, un adolescent que està baixant per TikTok i es troba aquests vídeos, no es trobarà després un altre contingut per contrastar o no aprofundirà, simplement veurà que és una imatge que li sembla guai i que li sembla com, ok, això mola més que no altres coses que estic veient, i que no és un espai on es pugui haver-hi realment un debat de les dues parts, sinó que tu vas rebent inputs que són com anuncis i només ensenyen una cosa que és propaganda tota l'estona. Clar, potser jo també no vull ser aquesta dona que té temps per fer-se el cafè, per preparar el cafè a la gent que estima, per tenir la casa endreçada i neta i cuinar un bon dinar. Clar. Però potser això no passa per una tornada als rols tradicionals, sinó més, per exemple, per una renda bàsica. Clar, no, és el que deia la Judit, que en realitat són coses que ja s'estan reclamant des de fa molts anys i són part de la lluita feminista. El que passa que clar, no és tan atractiu, o almenys, clar, no és tan atractiu si ho compares amb la lluita de fer feina, de fer pedagogia, d'anar a manifestacions, de demanar, amb la lluita política és menys atractiu que no dir que simplement tu el que has de fer és estar maca i conar-li el sopar al teu home i que llavors ja ho tindràs tot arreglat. Darrere de tota estètica hi ha una ideologia molt clara, i en aquest cas ens linka molt amb un imaginari de la dona relegada a ser l'àngel de l'hogar, polítiques natalistes, de gent blanca, qui són els protagonistes. Això ha d'estar des del primer moment. Quan ho rebem no pot ser única i exclusivament passiu, i per això fa falta molta alfabetització mediàtica. I aquí a vegades potser anem tard perquè les coses d'internet són molt ràpides, però l'alfabetització mediàtica és bàsica. Escolteu, Ofèlia, Judit, moltíssimes gràcies. Merci. Sempre se'ns fan curts 7 minuts, però gràcies per venir i per compartir això amb nosaltres. A tu, merci. El Temporitzador és un podcast del setmanari El Temps. La realització és d'Idea Sonora, la direcció d'art de Laura Xifra i la veu profunda de l'entradeta de Jan Brugueras. Jo sóc la Laura Tapioles i ens veiem la setmana que ve.